Joan Roca, benvingut a l'Hort. Hola, què tal? En Jordi ens va dir, és el sugar daddy. És el sugar daddy. A la cuina de casa hi havia sempre molt sentit de l'humor. És un creixement conscient de voler-lo fer a Girona. Us sentiu estimats, no? I reflectit a la ciutat, no? Sí, molt. Cada primer de mes obrim reserves per d'aquí 11 mesos. I en 5 minuts queda ple. El pare feia la línia de l'autobús des del centre de Girona al barri de Germans Sàbat. No va haver de segrestar cap autobús. Em pregunta, ve gent encara a Celler? Ell no ha cregut mai en el nostre projecte. Posa-n'hi més, que quedaran amb gana. I diu, hi tornen. En aquell moment s'estava construint l'AP7 i estava començant a funcionar la fàbrica Nestlé. Van ser els primers clients que va venir. La meva mare estava sola. Jo quan arribo al restaurant a saludar els clients em diuen, molt bons els postres. Molta gent ens deia, per què no us en aneu? No, Barri Vell, al centre de Girona, al costat de la catedral. No sé què. Barcelona té 4 restaurants avui, amb 3 estrelles Michelin, i Madrid en té només un. Jo sé que Can Roca és cuina catalana com a inspiració, però les tècniques que fem servir venen d'altres llocs. Has pensat alguna vegada a fer-te algun tatuatge? Saps que sí? I saps que em tatuaria? I qui dels 3 germans li punxaria les rodes a l'inspector de Michelin? En Jordi li calaria foc al cotxe. Ara li ha donat per desmaiar-se, no, Totoli? Un dia es farà mal. T'ha passat alguna vegada? Sí. Que no hagis Sí, m'ha passat. 3 estrelles Michelin, el millor restaurant del món. Sí. Pots trucar al teu germà gran que t'ajudi? No, haurem de trucar al petit, perquè... Joan, mira'm els ulls, sisplau. Espectacular. Jordi, és que no fan res de bo a la tele, tu. Què vols que fotin a l'estiu de bo? Tot és refregit i totes aquestes coses. Però, la sorpresa d'avui, he passat a veure la Conxita a la carnisseria i soparem esqueixada de bacallà d'en Jotri. Què et sembla? Doncs, el que m'agrada a mi l'esqueixada. Oh, quin goig que fa aquesta esqueixada amb el seu bacallà, el seu tomata, la seva ceba, l'oliva negra, com no podria ser d'una altra manera. Això realment és producte fresc i natural. Vinga, això ja ho tenim a punt. Goita, quin goig que fa això. Mira, això ara a l'estiu va de fàbula. I jo sóc molt del bacallà, M'encanta el bacallà. A mi també m'encanta, a veure. Refrescant. Molt bona. Del dia. M'encanta, m'encanta. Que bo que està, Escolta'm, per què no poses a veure què diu en Joan Roca? Aquí et portem a l'hort. Bona idea, bona idea. Goita el que n'és de guapo, Guapo, però guapo de veritat, Hòstia, tu. Bon dia, bon migdia, bona tarda, bona nit, o aquells que ens veuen a altes hores de la nit també. També tenim aquesta gent que torna de festa, que ens escolta. Bon after. Sí, jo ja no, Jo ja, si plego gaire tard a treballar, l'endemà ja no sóc ningú. Ens trobem a 21 de juliol del 2025 gravant allò que no podria ser, semblava que no podria ser, que seria l'últim podcast de la temporada. Xon, benvinguda. Hola, què tal? Sí, et veig avui com nerviosa. Sí, estic diferent. Mira, de fet, no m'he pres ni la copa. Imagina't, vaig amb aigua. Estàs amb aigua i hi ha una cosa que no es pot passar per alt. No sé qui ha sigut el responsable a l'Eix. Tenim un Chiron de la Chon Martínez, que és la noia que remena les cireres, però que aquí diu amb patates, ou i un parell de fogons ben posats. Sí, això sí. Sí, no, avui no t'empipes amb el Chiron. No, perquè és veritat, els tinc ben posats, és veritat. No tinc ous, però els tinc ben posats. Molt bé, es tracta d'això. Sí. Has pogut dormir aquesta nit? És la pregunta. Doncs la veritat és que sí, Sí? Amb aire condicionat. Això està claríssim, perquè aquí a Girona fa molta calor. És horrorós. Doncs escolta'm, aquí a Girona diuen que és horrorós, però avui a la taula, com no podria ser d'una altra manera, tenim a la Clàudia Martínez. Què tal? Benvinguda a la taula. Gràcies. Ens agrada molt veure't a pantalla, però sempre que estiguis entre nosaltres, això és fantàstic. M'agrada molt ser avui aquí, a Girona, capital de Catalunya, que dieu els gironins. Ara, el Girona més. Això que, El Girona més. I haver vingut de Barcelona, capital de Catalunya, a veure-us. Feia calor o no feia calor a Barcelona? Molta calor. Però diuen que baixen les temperatures. Sí? És la frase que diem tots a l'estiu, no? Diuen que baixaran.
Baixaran les temperatures Sí. i haurien de baixar si vols fer honor al teu Chiron, perquè veiem aquí que diu, a veure què ens diu, la nostra Santa Claus. Aquesta no és nova. Ah, ja te l'havien dit? Sí. Ostres, hem sigut Sí. poc enginyosos aquí nosaltres, eh? Se'ns ha acabat el gas, és l'últim capítol. Santa Ja Claus, en tenim 25 més. de desembre. Tal qual. Sí. Esperem que arribi aquesta fredor, que ens portis molts regals, molts de detallets. Avui, que estiguis aquí, hem de dir-ho, ensabonem-la una mica, Xon. Sí, Home, una mica. que estiguis a l'hort per nosaltres. A més, és un altre Martínez. És que estem aquí al poder, eh? T'has fixat, eh? Martínez del poder. Martínez al poder. Ja sabeu que jo sóc pro que l'equip creixi a nivell femení. Sempre les dones al poder, però sí que les dues dones que m'han posat a la taula així hem fet reflexió abans que amb un parell de fogons no ho discutirem això, perquè realment és així, dues dones de caràcter que saben el que volen, que és important, i grans professionals. Xon i Clàudia, estem en el darrer programa de la temporada. Fa un any que vam començar aquesta història pensant que no arrencaríem mai, perquè el Xon tenia pressa per arrencar-ho, tenia molta pressa. Jordi, hauríem d'arrencar el mes vinent. No, Xon, que no estem preparats per sortir. Vinga, va, arrenquem. I vam arrencar, i escolta'm, jo crec que hauríem de fer una repassada ràpidament, perquè no podem fer esperar gaire més el nostre convidat d'avui, però podríem fer una repassada. Qui va passar per aquí el primer programa? Home, el que em deia que tenia pinta de ser una protagonista d'una sèrie de Telecinco. Em deia, tens pinta de farmacèutica de Telecinco. Dic, però què estàs dient? En Pep Noguer. Pep Noguer, que estem veient a pantalla, ben cofoi i sempre ben formós com és ell. Gran programa. De fet, va deixar petjada, com no podia ser d'una altra manera, perquè sense pèls a la llengua, clar i català, que en diguem nosaltres. També vam tenir a l'Ester de Can Roca d'Esponellà. Espectacular. Una gran descoberta, eh? Quina dona, Quins rostits, 5a generació de dones cuinant, sense defallir. Equip femení també al restaurant. Visca els equips femenins. Visca. I una dona amb una història darrere fantàstica i gran preservadora d'això que contínuament i darrerament en parlem molt, que és la cuina catalana, la tradicional. Total. No s'ha bellugat ni una coma d'aquestes truites de pagès, d'aquests canelons de rostit. El pollastre. El pollastre rostit de Can Roca d'Esponellà. Tenim molt de públic avui, Hem de dir una cosa abans de seguir amb tot això. No ens havia passat, hem tingut grans convidats. I no ens havia passat que hem estat 3 setmanes dient que no hi havia lloc. És veritat que som 13 persones aquí, però, Xon, la llau, encara avui hi havia algú, no ha fallat ningú? No, és tot ple. I realment amb l'Ester també ens va passar el mateix i, escolta'm, fem repassada ràpid. Toni Jerez. La festa del formatge. La festa del formatge, cofoll, simpàtic i aquesta alegria que va contagiar a tots plegats. Després va arribar la pirotècnia, l'Arnau París. No sé si a la taula voleu fer alguna reflexió sobre Arnau París. Guanyador de Masterchef, ja no fa falta dir res més. Guanyador de Masterchef i té pólvora per estona, I qui més vam tenir aquí? Una gran dona, també. Hem complert la nostra paraula, vam dir que les dones i les grans dones de la gastronomia passarien per aquí, ens falten molt perquè passin per aquí, però Andrea Dopico. Quanta veritat, Uau. Mira, em ve la pell de gallina. Quan l'Andrea Dopico no la coneixia també, la veritat és que quan parlava amb tanta veritat que, uau. Tanta veritat i molta sinceritat i molt honestament, inclús es va mullar fins a punts... Els que no heu vist aquest programa, al YouTube, aneu a cercar-lo perquè val la pena. Buscar-lo. Sí, buscar-lo perquè ens hem buscat alguna enemistat dintre del sector gastronòmic. Hem de dir-ho. Va ser tan sincera ella que nosaltres també la vam recolzar una mica i alguna enemistat ens ha sortit. No passa res. No passa res. Nosaltres sempre conciliadors i aquells que vulguin venir a l'hort. A l'hort és un lloc de reconciliació i d'estimar-se i d'abraçar-se, com no podria ser d'una altra manera. I, escolta'm, Andrea Dopico i dones, més dones. Jo no m'atreveixo a qualificar el programa de Taula per 2. De veritat, no m'atreveixo. Va ser un festival. Anava a dir en 2 paraules, però no són 3. O sigui, aquesta ha passat, en vez del 2, ja la tercera paraula, festival, perquè ja va haver una cosa que, com que no ens ho esperàvem, va haver-hi festival aquí, però quan es va acabar... Jo crec que abans de presentar el convidat d'avui, i no sé com ho explicarem, això, Xon, però abans de presentar el convidat d'avui,
com ho podem explicar un cop tanquem micros el que va succeir en aquest racó de passadís? Com ho explicaries tu, això? Mira, jo l'únic que anava mirant tota l'estona era on hi havia tots els restos, si estaven a la nevera, si estaven al terra, si estaven a la paret. Jo anava patint i estàvem avisats, no, que jo escopiré. I cada vegada anava com hiperventilant més, no? Pensava, deixa'm apuntar, limpiar nevera. Posem als nostres espectadors en antecedents. Recordeu que vam fer aquest joc del porró amb la família de Taula per Dos, amb l'Alba i la Laura. Doncs la festa del porró del programa no va acabar, perquè... De fet, Aleix, tenim aquest plànol de la Chon i de la Clàudia. Clar, i aquí tenim, entremig d'aquestes, tenim a la Laura de Taula per Dos. Mira com saluda. I més a més fa així. No, ha vingut de... Una mica realesa, Sí, ha vingut de realesa i després del capítol anterior ha vingut... No, vinc de diumenge que surto de missa. Avui ve per fer bondat. Sembla una altra. Avui. Laura, t'estimem molt, ho saps? Benvinguda. Has complert la teva paraula. Quan vam donar la notícia fa un mes i llarg que vindria en Joan Roca al programa, vas dir jo vull venir, evidentment. Qui s'asseu al lloc del convidat ja li donem la targeta Platinum i pot venir sempre que vulgui. I escolta'm, jo després d'aquesta repassada, 7 programes, pell de gallina, hem patit una mica per arribar a aquests 7 programes, això també hem de dir-ho. Alguna empipada, tu i jo. Bueno, però és normal, és que som una parella fora de la parella, és normal. A veure què dius. És que a darrere teu tinc la de la realeza i després al costat tinc la de les... Exacte, a veure què dius, perquè clar, que no ens passi com passen ara als concerts. No sé si heu anat a algun concert amb algú que no tocava. Jo no penso anar a Coldplay, No hi vas, clar, ho has vist, no? Quin cacau, Hem de ser sincers sempre, a la vida s'ha de ser sincers, o anar de concert amb qui toca. Exacte. Família, ha arribat aquest moment tan esperat, aquest moment que posa nerviosa la Chon, que això m'encanta. Veure la Chon nerviosa, m'encanta. Sí. I què et sembla si donem la benvinguda a en Joan Roca? Joan Roca, benvingut a l'Hort. Hola, què tal? Molt bé. Primer de tot, com estàs? Molt bé. Estàs bé? La família tota controlada? Tots bé, amb salut, amb molta feina, passant molta calor, és un estiu que, en fi, bé com bé, però també és cert que de tant en tant ens diuen que ja para la calor i que comença a venir una miqueta més de fresqueta. Així estem, esperant-ho. Doncs estem molt contents que estiguis aquí entre nosaltres. Tenim una cosa que ens deixa una mica intranquil, que no sabem si saps on has vingut ben bé, perquè quan la gent diu que sí, perquè és veritat, aquesta és la generositat de la família Roca, que els escrius un WhatsApp i em diuen sí, el dia 21. I després ja veurem que s'hi trobaran. Mirarem de tractar-te molt i molt bé. Volem que tornis d'aquí un temps a l'Hort, o sigui que no pateixis, deixa't portar. No sé si l'expressió d'et portem a l'Hort et suggereix alegria o... Està bé, sí? És suggerent, sí. Jo crec que és un molt bon títol, no?, per un programa de gastronomia i, en fi, té molt de sentit. A més, he vist una imatge d'un hort fantàstic. Espectacular. És espectacular. Està aquí al costat, Caçà de la Selva. Aquest hort és Caçà de la Selva i algun... Campllong. Jo per les poblacions i... Pilot al pal. Xivens al fruiter. L'Eliseu, que té parada al mercat d'aquí del Lleó, a l'exterior. I té un hort fantàstic. Però, Joan, jo no sabia... Bueno, sí que sabia com presentar-te. Els dirien, Joan Roca, que no saps com presentar-lo. Jo sí que sabia com presentar-te. Perdona, això no es pot dir, perquè un cop ho vaig fer i em van dir que sóc impresentable. No. Sí, però clar, sí. La Clàudia és la que també posarà molt d'ordre aquí a l'Hort perquè no ens... El Joan Roca se l'ha de saber presentar. Doncs escolta'm, com que nosaltres no sabíem si ho faríem prou bé, tenim una persona, Joan, que ha volgut enviar unes paraules. Ja t'avanço, que una mica més hi hem de fer 14 capítols de Netflix. Sí. Li vam demanar un vídeo d'1 minut i, escolteu, la persona... Caram, avui tenim en Joan Roca a l'estudi. Això és un luxe. De fet, teniu molta feina a fer perquè avui tenim una persona que us pot donar molta informació sobre el que passa i sobre el que passarà, sobre cuina catalana, sobre alta cuina, sobre sostenibilitat, sobre equips, sobre educació. Ell va estar amb mi compartint anys a l'Escola d'Història de Girona, i professionalment tothom sabeu qui és. Potser jo us diria més que amb aquesta potser part més humana que jo he tingut la sort de conèixer, hi ha aquella manera de fer
callada, discreta, sense fer fressa. I, de fet, jo el meu telèfon el tinc com el patron. Però jo us diria que potser el que destaco més d'en Joan és que és una persona normal, com crec que s'ha de fer. Persones que ajuden, que sumen, que volen que tinguem un país maco, agradable, on s'hi visqui bé, on s'hi mengi molt bé, on hi hagi sentiments per la gent i per la cuina. I, per tant, avui teniu molta feina. Espero que us vagi molt i molt bé l'entrevista. I amb en Joan, com sempre, el meu més sincer i gran desig, ell ja sap quin és. Va, que vagi molt bé. Ara, Joan, presentem, fem una cosa. Abans de que anem a matèria, perquè ens ha donat uns quants spoilers, unes quantes preguntes a fer-te, qui és la persona que t'envia el missatge? Qui millor que tu per parlar d'ell, en Salvador Brugués? Salvador Brugués és el meu millor amic. Vam començar plegats a l'escola d'hostaleria quan teníem 14 anys. Vam aterrar en una escola d'hostaleria que en aquell moment en tota Espanya només n'hi havia 3. Hi havia una a Granada, una a Madrid, a la Casa de Campo, i la de Girona. L'escola de Girona és pionera. Llavors, en aquell moment, si volies estudiar hostaleria per cuina o per sala, i estaves a la regió, diguéssim, a Catalunya, Aragó, País Valencià, havies de venir a Girona, que era la que hi havia en aquesta demarcació. Per tant, nosaltres vam compartir classe amb amics que encara tenim i que ens veiem de tant en tant d'arreu, tant de Catalunya com d'Aragó com del País Valencià. I el Badó venia de Sant Hilari, tenia un hostal a casa seva, jo tenia un restaurant a casa meva, ens vam fer amics quan vàrem començar el primer curs, no? Pues això, la FP antiga. I des de llavors que tenim una amistat maca i que hem compartit professionalment doncs a l'escola d'hostaleria pràcticament 20 anys junts donant classes i hem fet diversos llibres plegats i seguim fent coses i projectes. Vull dir que és una amistat maca i sincera. No et preguntarem per què té el patron agendat com al telèfon, que entenem que és una qüestió molt de, permetem l'expressió, de col·legueo, en aquest sentit, però sí que hem de preguntar-ho, si pots respons, el desig. Quin és el desig que sabeu vosaltres, que les paraules de desig, ha dit, tinc un desig per ell que ell ja sap quin és. Que et donguin molt pel sac. Sí. Amb les inicials, sempre acabem les converses així, de WhatsApp, amb el desig que donguin pel sac. Amb estima, sempre amb estima. Clar, evidentment, sempre amb estima, amb carinyo. Que romàntic, no? És molt romàntic, no? Saps què? Que et donin pel sac. Escolta'm, parlant ara que estem en aquest moment amb molta estima de que ens donguin pel sac, ara, Joan, tu també tens Chiron, tens un Chiron, que no l'hem fet nosaltres, aquest Chiron, i clar, que l'ha fet algú de la casa, de casa vostra. En sèrio. Nosaltres vam rebre un missatge a Instagram, després parlarem de la teva relació amb el món digital, però en Jordi ens va dir, és el Sugar Daddy. És el Sugar Daddy. Nosaltres vam dir que era el guapo. Era el guapo. Hi ha el simpàtic, el poeta i el guapo. En aquest cas, el guapo. I clar, en Jordi va dir, és el Sugar Daddy. No sé com entomes això de... Pues no sé, tinc que reflexionar. I tinc que pensar. Això és molt bèstia. No sé. Bueno, ja saps, en Jordi, coses dels germans petits. La pirotècnia d'en Jordi. Sí. Joan, abans d'entrar en matèria, sí que t'hem de preguntar quina és la teva relació amb aquest món digital, que no sé si et resisteixes o realment... Crec que és molt important, crec que ha evolucionat per bé. El món de la gastronomia ha vist com s'ha fet imprescindible per qualsevol restaurant, no? Sobretot per posicionaments. Però jo personalment em mantinc al marge. Va ser una decisió presa amb consciència en el moment en què veia que potser aniria bé, però per altra banda veia que el restaurant ja tenia el seu, que en Jordi tenia el seu, que en Josep tenia el seu i que per tant doncs, això ja funcionava. I jo m'he permès el luxe de mantenir-me, diguéssim, al marge. No? És cert que jo puc entrar, puc interactuar amb el del celler, però no en tinc de personal. Crec que està bé, també. Crec que és bo. És a dir, és obvi, si el restaurant el necessita
i està bé perquè no sé si té 650 seguidors i va molt bé per comunicar coses. Vull dir, la premsa moltes vegades se'n fa ressò de coses que volem comunicar, ho podem fer a través de xarxes. Això ha canviat, en fi, ha canviat el món de la comunicació i per tant és important. En tant que un restaurant, no? que ho necessita, però a nivell personal jo m'he resistit i segueixo resistint bé aquestes alçades, ja em mantindré al marge. Ja dic que em permeto Sí, ho has dit molt bé. el luxe de no fer-ho i de poder doncs, mantenir la meva privacitat i de no veure'm d'alguna manera a vegades obligat a explicar segons què, no? Vull dir, i les coses que em convé doncs, ja ho faig a través del restaurant. Sí. O sigui, realment fas una gestió d'aquesta exposició pública per la part professional estrictament. Estrictament professional. Però segurament que hi ha una part familiar, i podíem parlar dels joves de la casa, que en algun moment t'ho deuen haver preguntat, no? O no has rebut pressions familiars? Perquè la veritat és que no. Jo segueixo a la Marina, en Marc, no? I en fi, jo crec que com molts pares sabem què fan els fills perquè ho veiem a Instagram, no? No perquè t'ho expliquin moltes vegades. No, la Marina està per la zona de França, està a Cannes i estic veient el que passa i el que fa per Instagram. I en Marc, tot i que tots dos parlem, evidentment, però en Marc està fent una immersió en la cuina japonesa tradicional a Kyoto, estic veient el que fa i me n'entero de les coses que està aprenent per Instagram. És a dir, que ja has d'estar connectat d'alguna manera, no? O sigui, el luxe de no estar, diguéssim, connectat ja seria massa, no? És a dir, jo hi estic de connectat, però em preservo d'alguna manera la meva, diguéssim, exposició personal, la preservo. Tan importants són les xarxes socials i el poder comunicar i ara en Joan ens ha fet una mica d'envejeta, allò de tenir aquest luxe de realment tenir un canal estrictament professional compartit amb tot aquest univers que és el celler de Can Roca, sí. Roca i tot plegat, però jo ara m'ha fet enveja de dir, escolta, és veritat, és que ens hem exposat o tenim l'obligació d'explicar o l'obligació, Clàudia, tu que això de la comunicació també ho domines una mica, la necessitat d'haver de dir 2 o 3 coses per setmana a les xarxes socials, perquè si no sembla que no estiguis bé, que estàs en algun lloc que no tinguis prou de salut com per explicar-ho, no? Bueno, al final les xarxes socials s'han convertit, ja ho ha dit ell una mica per sobre, en un nou canal de comunicació. El que fins ara era la premsa, la televisió, la ràdio i els diaris, ara hi ha un nou canal de comunicació que són les xarxes socials i que hi tenim accés tots. Llavors cadascú, bueno, ja com ells comentaven, no? El celler que tenen la família Roca que té el seu propi canal i després cadascú té la capacitat de moure la seva pròpia marca a través de les xarxes. Aquí l'enganxada que tingui cadascú ja... Clar, però clar, en aquest cas és molt més fàcil desconnectar perquè ja no estàs connectat, que això està molt bé. Perquè els que estem connectats d'alguna manera a la força, doncs per desconnectar ens hem d'organitzar per desconnectar. Quan desconnecto, de quina manera desconnecto, etc. En canvi, si ja no estàs connectat, és molt més fàcil buscar l'espai de la desconnexió. Sí. O sigui, que, xapó, perfecte. Em fa una miqueta d'enveja. De fet, evidentment, les xarxes de tot, que també farem una repassada. Joan, t'he preguntat per la família més personal, però et pregunto per aquesta gran família que ha esdevingut tot l'univers Roca, preguntar-vos com esteu, perquè realment la gestió, no sé en quin volum estem de família ara a l'univers Roca, quants treballadors sou ara? Som 320 actualment. En aquest ecosistema que hem anat creant, és un creixement conscient de voler-lo fer a Girona, renunciant a projectes que ens han ofert arreu. Hem fet una petita excepció a Escòcia, hi ha el restaurant a les destil·leries de Macallan, fa 12 anys que col·laborem amb Macallan i han fet en aquest cas una excepció. Ja tenim un restaurant que està funcionant molt bé, en un lloc paradisíac, si teniu temps. Hi ha molta gent que té com pendent un viatge a Escòcia. Doncs vinga, doncs. Sí. I la veritat és que és molt recomanable fer aquest viatge a la zona dels Highlands, del nord, no? Que és on hi ha les destil·leries. És a dir, llevat d'aquesta excepció, la resta d'aquest univers està a Girona. Com deia, conscientment, després d'haver renunciat a molts projectes internacionals, hem volgut créixer a Girona. Per què? Perquè és un creixement sostenible, sostingut en el temps també,
és un creixement que ens ha permès donar feina a gent a Girona, donar feina a la família, tota la família, diguéssim, directa, està al cap davant d'algun dels projectes que estan funcionant. Tots són diferents i tots són complementaris. Fixeu-vos que hi ha des d'una fàbrica de xocolata, una geladeria, 2 petits hotels, boutique, hi ha un restaurant normal a l'estil d'un bistró francès, però a la catalana, o un bar de vins a l'estil també, probablement francès, però amb tapes de les que feien al bar dels pares quan nosaltres érem petits. És a dir, el que hem rescatat a Vi és el Can Roca dels anys 70-80. Can Roca tots ho sabeu, que està a l'extraradi, a la zona de Germansàbat, Taialà, que és una zona que quan nosaltres érem petits estava totalment, diguéssim, allunyat del centre, i que era un barri d'acollida, d'immigració, sobretot andalusa, extremenya, dels anys 60-70. Bé, doncs nosaltres vam créixer en aquest bar i ajudàvem a la mare a fer els ronyons del Jerez, els cremats al romana, el peixet fregit i servíem vins de Jerez que ens demanaven els clients, que eren els nostres veïns. I, per tant, això és el que hem recuperat d'alguna manera. És a dir, que tots els negocis que d'alguna manera hem anat generant tenen a veure amb el nostre ADN, no? Un ADN que parla d'hospitalitat, de treball, d'esforç, de generositat, i parla també d'arrels, no? Parla d'estar a Girona i de voler seguir estant a Girona i de voler fer que Girona es creï una miqueta aquest espai magnètic per gourmets de tot arreu, que primer venien només al celler, però ara venen ja, però no només pels nostres locals. Girona avui té un ventall de restaurants de primer nivell, de molts, i crec que és el més important de tot, de molts diferents segments d'un sector molt ampli. Alguns han estat a casa, com els de Ditifet, en fi, hi ha tants projectes al Terram, hi ha tants projectes extraordinaris, si no fos, que no va estar a casa, però que és un restaurant meravellós, n'hi ha tants, que estan fent una feina extraordinària. Llavors, el que fem nosaltres és complementar tot això i posar totes aquestes peces a la ciutat perquè a la gent que vingui a Girona, doncs, que vingui al celler, doncs, que tingui opcions de fer àpats i de complementar la seva estada. I recentment hem obert Esperit Roca, que sí que està amb la línia o amb el mateix segment que el celler i que complementa precisament el celler, en tant que el celler encara ara és un restaurant on no és tan fàcil reservar, encara se segueix bloquejant des de fa 12 anys ja que aquest bloqueig es produeix, és a dir, cada primer de mes obrim reserves per d'aquí 11 mesos i en 5 minuts queda ple. Això no passa encara, no passa a cap restaurant del món, de veritat, que això és una cosa molt estranya que segueix passant a Girona. Segurament si ho analitzéssim seria per moltes raons, molt diverses. I segurament les xarxes i en Jordi tindria molt a veure avui, no? Que està com revolucionant i està fent que molta gent que no coneixia el celler tingui ganes de venir. Sigui pel que sigui, el celler segueix sent un restaurant ple a 11 mesos vista. Per tant, tenir un Esperit Roca que el que fa és complementar aquesta oferta i oferir els plats icònics del celler, també tenia molt de sentit que ho féssim i està funcionant molt bé. De fet, has parlat d'una qüestió que no vull que passem per alt, Clàudia i Jon, però nosaltres hem parlat sempre d'aquesta gastronomia en femení, no? Hem parlat d'aquestes dones que han estat no només al sector de la restauració, sinó també a la pagesia, al sector primari, no? Ramaderes, agricultores, tot aquest sector que hem viscut al país. I moltes vegades, per raons que d'això pensem, no, és que no hi ha productes dones. Sí, hi ha productes dones i, de fet, el celler de Can Roca ve d'un matriarcat total i absolut. Totalment. Vull dir que si aquí la Montserrat Fontaner no hagués tret aquell parell de fogons per tirar endavant, segurament no estaríem on estem, no ara, Joan? Totalment. La mare, que avui té 89 anys, està estupenda, amb una energia increïble, amb ganes de veure'ns, de saber què passa, no? Està perfectament el cas del que passa a Can Roca, ells viuen encara a Can Roca, tota la vida han viscut a Can Roca, i per tant està perfectament el cas de tot el que hi passa a la cuina i del que passa a tot l'univers. Vol saber, sempre vol saber, i si no pregunta, i si no. Però en qualsevol cas és cert que a l'inici de Can Roca és la mare que
que ve de Sant Martí de Llémena, que aprèn a Can Lloret amb la seva germana gran, aquí a la plaça Sant Agustí, aprèn a cuinar allà, i que obren l'any 67 Can Roca allà on està, no? La carretera de Ialà 42, i per què? Doncs perquè el pare feia la línia de l'autobús des del centre de Girona al barri de Germansava. T'heu vist el 47, aquesta pel·li? Doncs aquesta pel·li a mi em va emocionar perquè, en fi, el meu pare no va haver de segrestar cap autobús perquè fessin la línia, però ell feia la línia del barri de Germansava que s'estava construint, en fi, la gent que arribava en aquell moment es feia ells mateixos les cases, tal com s'explica en aquesta pel·lícula, i per tant doncs, el pare va veure que es venia a un bar a la parada de l'autobús, no? I va dir, això aquí és un bon puesto. Van, en fi, amb els pocs estalvis que tenien, van comprar aquell bar a la parada de l'autobús i allà va començar la història. La mare cuinava, en aquell moment s'estava construint l'AP7 i estava començant a funcionar la fàbrica Nestlé, que estava allà al costat. I per tant van ser els primers clients que va venir. La meva mare estava sola, cuinava, servia sola. Al final li va dir al meu pare, escolta, baixa de l'autobús, deixa estar l'autobús, que aquí hi ha feina. I així van començar. Ells dos primer, l'àvia també ajudava la meva mare, l'àvia, el meu pare també l'ajudava. L'Angelina? L'Angeleta. I sí, que l'Angeleta també va ser una mussa meravellosa. Jo crec que les raons per les que jo, i segurament en Josep, finalment en Jordi, ens vam dedicar a aquesta feina, és perquè a la cuina de casa hi havia sempre molt sentit de l'humor. I era l'Angeleta, l'àvia Angeleta, que sempre estava de broma i sempre jugava i sempre ens descordava el davantal i ens tirava farina per sobre i després ens tirava un raig de sifon i l'agafàvem i la ficàvem dins el calaix del pa i la tancàvem dins el calaix del pa. Era una cuina on hi havia sempre doncs això, bon ambient i feina constant, perquè en aquella època el restaurant Can Roca no tancava cap dia. Cap dia vol dir ni el dia de Nadal, ni el dia de Reis, ni el dia de Cap d'Any. O sigui, tots els dies, ni caps de setmana, tots els dies de l'any estava obert. I nosaltres vam néixer i créixer en aquest ambient, on naturalitzàvem o normalitzàvem la relació amb els clients, la relació amb la feina, i per tant, per nosaltres tot això era normal, poder estar en el bar fent els deures, veient la tele, l'1, 2, 3, els divendres al vespre, quan érem petits, veiem la tele i fèiem els deures al bar. No? El bar era la nostra sala d'estar. I la cuina era la cuina de casa, però també del restaurant. No? I per tant, segurament aquesta naturalitat, que ara si ho expliques i si ho imagines, caram, això sembla explotació infantil, no? Però no, nosaltres ho vam normalitzar i ens va agradar, ens vam anomenar aquesta feina i vam decidir fer-la, però és cert que qui va posar-se al davant i qui va ser l'emprenedora realment i que ens ha empès a ser emprenedors ha estat la mare, perquè quan hem hagut de prendre decisions, no? De fer o no fer, de comprar o no comprar, de ser emprenedors, sempre ha estat la mare que ha dit, vinga, va, com ho pagarem? No ho sé, però ja feu endavant. Sí. Tirem endavant. Molt bé, el jefe fa un estudi de mercat, la Montserrat ho materialitza i posa els dos fogons que dèiem abans, i Joan, nosaltres també hem fet un estudi de mercat, molt així et portem a l'hort, i hem sortit al carrer. I hem preguntat a veure si coneixien el personatge, que en aquest cas ets tu, que portàvem avui el programa, a veure si et coneixien. Ja ha succeït això. Vols reconèixer qui és aquesta persona? En Joan Roca. En Joan Roca. El Roca, sí. Roca, sí. No sé quin germà és els tres, però... El tens identificat. Sí, diré que és el mitjà del Roca. No estic segur, Està molt guapo, està molt jove, però jo diria que és el germà gran. O el gran. És el gran. Però li farem saber que l'has trobat com el mitjà. Has tingut oportunitat de gaudir de la seva gastronomia alguna vegada? No, al restaurant no. Jo he anat a Casa Cacau a fer-me un cafè. Sí, a Casa Cacau, rocambolesc i el normal, també. No. Ja m'agradaria, però no. I què en penses de tenir un cuiner i un restaurant tan conegut i tan guardonat a la nostra ciutat? Bueno, és bo per la ciutat. Porta moviment de turisme, gent, sempre tot això comporta que entri més gent de la ciutat i pot acabar deixant un volum econòmic a les botigues, que és el que ens interessa, no? Un dels personatges importants de la segona meitat del segle passat
i de la primera meitat d'aquest segle. Revolucionari de la cuina, però en canvi preservació de producte. Home, és un orgull, jo crec que ser gironins i que hi hagi tan bona cuina, doncs sí, és un orgull. Doncs brutal, o sigui, trobo que som punters mundialment a nivell de gastronomia i doncs, des del Bulli jo crec que va ser com a l'inici de tot, doncs tots aquests hereus que n'hi ha ara i tota aquesta cuina que està sortint emergent, doncs trobo que és una passada. Poder també gaudir de tantes estrelles Michelin i no sé, trobo que és una passada, que som uns privilegiats. Podries reconèixer qui és aquesta persona? De fet, Joan, hem vist que i vam sortir en Lluís, el company que porta les xarxes socials del Portal Nord, i un servidor vam sortir al carrer i realment tothom coneixia qui era en Joan. Sí que és veritat que en Jordi Roca té raó, té aquest punt de sugar daddy, o sigui que tothom et posa molta menys edat de la que tens, o ets el germà petit, quasi bé et diuen que ets el germà petit. Sí, jo quan arribo al restaurant, o sigui, a saludar els clients, em diuen, molt bons els postres. Dic, moltes gràcies. Em treuen 14 anys de sobre. No, que ets en Joan. Sí. Està molt bé, i el que hem trobat és que la ciutat, estic ben segur que bueno, no només els tres germans, sinó tota la família Roca, la família de sang i no de sang, parlo de tothom, us sentiu estimats, no?, per tot això que està succeint, el que succeeix a casa vostra i reflectit a la ciutat, no? Sí, molt, la veritat és que sí, i és molt maco, perquè, en fi, a més han passat coses que no estan en el guió, és a dir, un restaurant pot arribar a tenir 3 estrelles Michelin i tu saps que hi ha unes reaccions, no?, de la premsa, dels teus col·legues, tot això ho tens més o menys mesurat, no?, o ho pots esperar. Però el que va passar a Girona quan vam rebre la tercera estrella Michelin i quan vam ser la primera vegada i la segona, però sobretot la primera vegada millor restaurant del món, el fet de que es convoqués gent fins al celler per SMS la primera vegada, perquè això va ser en 2009, no? La tercera estrella Michelin. Per SMS es va convocar la gent i va venir molta gent de Girona a aplaudir. És una sensació i quelcom que no oblidarem mai, no? Gent que són clients, gent que ens coneix, però gent que no. Són veïns del barri que van venir aplaudint-se perquè van veure que el dia abans va sortir totes les telenotícies que havíem rebut un premi molt important perquè sortien a les vestits, no sabien què volia dir una tercera estrella Michelin, molta gent, no? Però en canvi era rellevant el reconeixement i van tenir ganes de venir a felicitar-nos i donar-nos les gràcies, no? Per tant, això és un fet puntual, tangible, que el guardem sempre, però sí és cert que notem un cert efecte per part de la gent que ha vist que ningú ens ha regalat res, que ha estat un camí no dur, perquè no és la paraula, però sí exigent, amb la feina, amb el treball, des de fa tants anys, en un lloc on, sobretot els gironins saben que no era fàcil començar i emprendre el projecte que finalment ha estat el celler de Can Roca, perquè seguim en el mateix barri, no ens hem mogut de barri. Molta gent ens deia, per què no us en aneu al barri vell, al centre de Girona, al costat de la catedral, no sé què. I no seguirem en el barri perquè la gent ja ve, la gent ja està vinguent, la gent de Girona, per suposat, inicialment, i després la gent de tot arreu, que venen fins al barri on estem i entenen, perquè al final és molt transparent la nostra història, i ha estat explicada de moltes maneres, la gent vol veure la història i vol saber, i vol anar fins, encara que sigui passejant fins a casa dels pares, entrar o no, però veure que realment aquest barri obrer on hem nascut és real i que tot té sentit i que tot és molt transparent. És una història d'esforç, de compromís, de treball, i una història familiar, també. De fet, hem sortit al carrer i ens ha succeït una cosa, que una persona de Girona, li vam dir, a veure si coneixes el personatge, Aleix, si ho tenim a punt, no vull fer gaires spoilers, si podem veure-ho, sisplau. Juga en contra meva que no sóc de Girona, Vale. Mirarem a veure si el coneixes el personatge, vale? Perfecte. Em sona una mica, Sí que el conec i tant, i de ben a prop, en Joan. Joan Roca, ens han dit que és el germà mitjà petit. Quin dels germans és? És el gran. El gran. Sí. Explica'ns una mica, tu que el coneixes més de tu a tu, nosaltres el tindrem dilluns al podcast, gravarem amb ell. Què ens diries d'en Joan? Bueno, bé, jo crec que a part de tot el talent que té com a persona, és fantàstic al final. Tractem amb ells, tots tres en definitiva, però en aquest cas parlem d'en Joan, una persona, molt fantàstica. Sí, la veritat és que sí, i amb tota l'honestitat, ho dic de debò.
que sí, sí. La coneixem, no? La coneixem? Sí, molt maca. Oh, I a part, una miqueta el que estaves explicant abans, que els gironins tenim molta sort de que vosaltres, sí, els gironins podem anar a menjar un gelat, podem anar a menjar un biquini, amb sort, inclús el teu germà punxa alguna cosa o es presenta amb un banyador o coses d'aquestes que fa. És que és un crac. O sigui, és superpolivalent. És un personatge del Renaixement. En sèrio. A més, contra més va, més hi va, eh? Corre ral·lis, fa de jockey, fa postres, cuina. Sí. No, fa postres ja és el de menys. És a dir, no té sostre, no? Pot ser el normal. És a dir, que qualsevol butxaca pot consumir roca, i això és molt bo, i tenim molta sort els gironins, no? Perquè pot passar, jo crec que passa a tothom, no? A Madrid hi ha 50.000 no, però 2 o 3 cuiners com molt punters ja se'n van després a muntar el restaurant a Tòquio, a Londres, a Nova York, i no el pots consumir, no pots disfrutar. Pots disfrutar un 3 estrelles Michelin, però no està per totes les butxaques, no? A part ja de la cua, no? A vegades hi ha butxaca que la pot pagar, però la cua no et deixa entrar, no? I això és algo que és molt d'agrair, tenim molta sort. Molta sort. Gràcies, està bé que ho vegis així, està bé que ho vegis així. Bueno, jo penso que és cert, no? És el que dèiem abans, al final és una aposta per créixer a casa, sí, és cert que viatgem, perquè tenim compromisos internacionals, però no ens hem posat l'obligació d'anar a atendre un restaurant a Dubai o a Hong Kong, on sigui, no? I per tant estem més temps a Girona i podem estar on volem estar. Tenim la sort, a vegades quan viatges, i és quan més te n'adones de que tenim una ciutat fantàstica, no? La qualitat de vida que hi ha a Girona és extraordinària. I a vegades doncs, has de voltar i quan tornes dius, ostres, quina sort tenim. I si ho mires des d'aquesta perspectiva, que t'agraeixo molt, aquesta mirada no generosa cap a nosaltres, és cert que tens un ventall de possibilitats. Has de fer un lunch a casa cacau, és que és continu, realment és continu, és a dir, que pots disfrutar de l'univers, no? Tot l'univers, no? I tant, i gaudirem, i ara ens toca fer aquesta pausa, Xon, si et sembla bé, perquè Aleix, si ho tenim a punt, què millor que en aquella secció que tant ens agrada, de l'hort a la taula. Clàudia Martínez, avui recomanació, estem a expenses, perquè clar, estem esperant tots amb capdaletes, la teva recomanació de restaurant on no hi podem faltar o on hem d'anar-hi, o on cal reservar, o inclús organitzar-se un viatge per anar a visitar aquest restaurant. Avui on ens portes? Els gironins a Barcelona no veniu de viatge, no? Sí, home, sí que fem el turista. Fem el turista també. Sí, home, sí. Llavors, de Girona a Barcelona... Bé, ho tenim molt bé, perquè tenim l'AVE, que encara funciona d'aquella manera, però funciona bé, prou bé. Podem anar amb aquests abans que surten bé de preu i podem viatjar a Barcelona. No em tiris de la llengua. Què vols dir? Sobre els trens i... Rodalies. Sí, no, però, bueno, escolta'm, l'AP7, és que l'AP7 ara és un risc també agafar-la, clar, país aturat per terra, mar i aire, però... Escolta'm, això vol dir ja en parlarem un altre dia. Vol dir que viatgem a Barcelona un altre cop? Viatgem a Barcelona. Perfecte. A quin raconet de Barcelona ens portes? Anem a Gràcia, a la Vila de Gràcia. Ja m'agrada. Anem a la Vila de Gràcia. Us agrada Gràcia? M'encanta. Sí? M'encanta. M'agrada el que jo no sé si sóc lo suficientment hipster per anar a Gràcia o no. Amb aquesta camisa ets lo suficientment hipster per anar a Gràcia. Bueno, un dia explicarem, abans d'acabar el programa explicaré lo d'aquesta camisa, perquè lligo força amb aquesta camisa, Sí? Sí. Ai. No hi ha problema, perquè amb qui lligo malauradament no teniu res a fer amb els que lligo amb aquesta camisa. Ja. Però bueno... El Jorge Javier català. Sí, exacte. Famoso en el mundo entero. M'he fotut jo sol amb una bassa fantàstica. Has entrat pel jardí, millor sortir i anem a Gràcia. Vinga, i cap a on ens portes, Clàudia? Anem a Gràcia, a un restaurant que ha obert fa 2 mesos, ha reobert les seves portes fa 2 mesos. És un restaurant de cuina mediterrània, però que té alguns secrets, i és que el seu xef i propietari, que és el protagonista principal d'aquest restaurant, es diu Antoine, és libanès, de la minoria jueva del Líban. Perdona, faig una pausa. Perdona. Antoine és libanès? Vaig prenent nota, perquè hi ha coses que... Antoine és libanès, el nom típic libanès. Sí, Antoine és libanès i... El seu pare és italià
la seva dona és xinesa i els fills catalans, les filles catalanes. Jo trobo que és fantàstic i ara algú s'alarmarà i s'inquietarà per aquesta barreja tan fantàstica que ens ha fet créixer, no només tota la cuina mediterrània, la cuina catalana, ha sigut gràcies a tot això, no? A l'intercanvi de cultures. De cultures. Aquí hem parlat de 5 nacionalitats ràpidament, no? Fantàstic. I a més l'Antoine va treballar durant molt temps a la Xina i ha exportat. Ell tenia un restaurant xinès al mateix lloc on ara fa 2 mesos ha obert la Ricarda, que és el restaurant que presentem avui, i ha portat les tècniques asiàtiques, de la cuina asiàtica, a la cuina mediterrània. Llavors ell explica que fa cuina mediterrània amb tècniques asiàtiques. Llavors, per exemple, no sé si ho veiem, però secret ibèric fet al wok, o canelons de boletus amb llet de coco i curri. Manté també dins de la carta alguns plats que fan rememorar l'antic restaurant que tenia, amb tapes xineses, i la meravella és ell. És ell. O sigui, la visita obligada, evidentment, la seva cuina, però ell és un d'aquests personatges gastronòmics que ens enamoren, no? És un personatge que, més enllà de gastronòmic, que ho és i molt, és una persona que fa ciutat, que fa barri. I Barcelona, que sovint llegim i s'acusa de que s'està despersonalitzant, l'Antoine, si tens la sort de viure al carrer Encarnació, que és on està el restaurant, i et falta sal, segur li piques a la porta i te'n dona una mica. I si necessites, m'invento 1000 coses que podem necessitar del nostre dia a dia, és el veí perfecte. Amb això m'estàs dient, Clàudia, que Barcelona no està tot perdut, perquè moltes vegades hi ha esperança. Exacte, ens arriba aquest missatge que Barcelona ja està en un moment que ja no és Barcelona, i no, Barcelona, evidentment, s'ha de reorganitzar, s'hauria de reorganitzar, s'està reordenant. A Girona ho veiem molt lluny, això que es diu de la massificació turística, ho veiem molt lluny. Comencen a sortir veus crítiques a Girona també, però si veus els negocis un dimarts, dimecres al vespre i als carrers de Girona, tot això em sona una mica a fum. Una altra cosa és que ens agradaria que hi hagués més bicis, menys bicis, o bicis, bicicletes, per Girona, però jo crec que això del turisme moltes vegades s'ha d'agafar amb pinces. Penso que a Barcelona hi ha esperança per gent com l'Antoine i tanta altra gent talentosa, igual que al país hi ha esperança per gent com en Joan? Sí, com en Joan, com la família sencera, sense desmereixer el Joan, però tota la família. Al final, el Badó ho ha definit molt bé el vídeo que ens ha ensenyat, no? Deia, el Joan és una d'aquelles persones que volen que tinguem un país maco. I jo crec que aquesta, al final, o sigui, si gràcies a la gastronomia podem aconseguir aquesta essència, podem aconseguir fer el país maco, podem aconseguir fer ciutats maques, que és també el que fa l'Antoine amb la Ricarda al barri de Gràcia, doncs tindrem molt partit guanyat. Aquesta és la realitat, i el Joan, amb el que ens ha explicat, crec que sí, que es pot copsar, que copses llegat, que copses passió, i això al final és l'essència del que som i del que ens fa nació també, no? Així és, i a més he vist que és un restaurant molt clauïts, perquè tu t'agrada, ara faré una radiografia d'allò que t'agrada tot, evidentment, tot me refereixo a la cuina ben feta, a la cuina catalana tradicional, però ets una persona molt oberta de mides, en el sentit que t'agraden que t'expliquin sabors vinguts de fora, no? Aquesta combinació de sabors que poder a nosaltres no ho tenim tan interioritzats, però t'agrada descobrir, i cada setmana cada mes ens portes aquest tipus de restaurant on realment, més enllà de la cuina catalana, que nosaltres aquí al programa, ja ho sabeu, som defensors a ultratge, però està bé també aquesta cuina que ve de fora, que ens explica noves maneres de tractar el producte i altres productes també, no, Clàudia? No, totalment. O sigui, al final, que puguem tenir un talent gastronòmic increïble al país i a la ciutat, que puguem importar tècniques de fora per millorar-ho. Al final, la setmana té 7 dies, per tant, hi ha molts dies i molts àpats per poder gaudir de la cuina fora de casa, també, no? I que puguem gaudir d'aquesta part, gràcies a això que tu comentaves,
és un plaer. pels sentits. Xon, Digue'm. me deus un dinar o un sopar, tu mateixa, com te vagi millor. Ho demanarem permís a les nostres respectives, a veure si ens deixen anar a sopar junts. Què vols anar a Gràcia? Sí, Ah. home, fer-nos el modernet. Doncs No, fer-nos el modernet no, perquè ara se'ns ofendrà la Clàudia, no. Cuidado perquè dispara, eh? Sí, O sigui, a la mínima dispara i te la fotrà, eh? Ara mateix m'acaba de fotre una mirada. Clar. No, M'acaba de fotre una mirada. O sigui, És que he de pujar més a Girona perquè hi ha moltes etiquetes de Barcelona que hem de millorar. A mi no em miris perquè va ser ell qui ho va dir-ho, eh? O sigui, és ell el responsable. Haureu de venir a fer un programa a Barcelona. Vinga, va, Aviat. fet. I ara no sé si mutis a la gàbia, vale, d'acord. Girona més sempre. Vindrem a Barcelona, Vindrem a Barcelona a fer un programa i serà molt aviat. Ens has fet un spoiler aquí d'aquests guapos, però qui vulgui llegir entre línies ja ho sap, que anirem a Barcelona a fer et portem a l'hort i molt aviat passat vacances. Jo les necessito. Jo també. Vosaltres dos també. Sí, home. Sí, us ho dic perquè m'heu fotut una mirada a totes dues que sí. Ara estem en aquest moment et portem a l'hort, que tots són carantonyes i romansos i tal, i les dos m'heu fotut una mirada que he quedat fregit de cop. Però escolteu-me, jo estic content, aniré a veure l'Antoine, aniré a veure la Ricarda. Si us plau. Joan, si ens deixem caure per Barcelona. Jo també. Sí, té molt bona pinta. Fa molt bona pinta. Em va explicar, clar, jo al final ja ho explico, no? Tinc una mica el síndrome de l'impostor explicant gastronomia, perquè a mi el que m'agrada és menjar i gaudir. Doncs ja està, és això. Bueno, però... es veu talent en aquella cuina. Explicava, no? Els ganivets se'ls fa fer amb la forma de la seva mà a Tailàndia, perquè així és com ho fan allà. Es veu que el producte és bo, que la passió que li poses, que al final la passió és mig camí, no? O sigui, ho deies amb la teva àvia, que l'àvia va traslladar passió a la família, no? Va traslladar passió als nets i ara aquesta passió es respira en talent. Doncs això és ell. Sí, talent i ofici, no? L'ofici que és quelcom que hem de preservar, no? Jo crec que en aquesta època de la intel·ligència artificial segurament que hem de veure què passarà i quins oficis quedaran i quins costarà més, no? que persisteixin, però les coses que fem amb les mans, l'artesania de la cuina, que no deixa de ser un ofici, que tenim la sort, com bé has dit, de tenir molt talent i molt ofici a Catalunya en general, a Barcelona en particular. Si ho comparem amb altres ciutats, com per exemple Madrid, que sempre hi ha una guerra amable, gastronòmicament parlant, en què Madrid i Barcelona estan competint en moltes coses. Amb gastronomia, a vegades, també. I clar, hi guanya per golejada Barcelona per moltes raons. Primer, per dades objectives, com que Barcelona té 4 restaurants avui amb 3 estrelles Michelin i Madrid en té només un. Sí, això és una realitat. Això és normal, no per res. A Madrid diria, són los datos i hay que darlos. Això són datos. Llavors, a nivell d'unes i dues, ara no recordo la xifra, però crec que n'hi ha 3 vegades més a Barcelona que a Madrid. A nivell de... O sigui, els de 3 és molt evident, però els de 2 i d'1 també. Però llavors, el que hi ha a Barcelona sobretot és això. O sigui, aquests projectes com el de l'Antoine, que n'hi ha molts, amb estructures petites. És una miqueta el que està passant a París fins i tot, ciutats rellevants gastronòmicament parlant, que veient com està el panorama econòmic i social, doncs, els grans restaurants es preserven, però n'hi ha pocs, hi ha els que hi ha, i llavors proliferen aquests restaurants amb més llibertat, amb menys encursetament, amb idees que venen d'altres cultures, que poden fer que aquell àpat sigui divertit, sigui diferent, amb productes locals, però amb tècniques globals, que és una miqueta el que ha fet sempre el celler Can Roc. El celler Can Roc és cuina catalana com a inspiració, però les tècniques que fem servir venen d'altres llocs. Fem servir tècniques coreanes per fer alls negres. Fem servir tècniques que hem descobert al Perú, a Colòmbia o a qualsevol altre lloc del món amb producte local. I això no deixa de ser cuina catalana perquè al final els sabors finals sí que són els teus, sí que és mediterrani, però has utilitzat tècniques d'altres llocs. Barcelona té aquests restaurants i té ara mateix un potencial extraordinari. És una ciutat gastronòmicament molt potent,
Semblant a Girona. Agradant. Girona més. Girona més. El Girona Girona més. més, Girona És que més. no podem evitar-ho. No, Clàudia, està no bé, ens ho està bé. tinguis en compte, no podem No, evitar-ho, no. això del Girona més. Escolta'm, acabem amb la part dolça de... Sí. Sí? És la part italiana de l'Antoine. Sí? Vinga, doncs. Que són uns profiterols de pana amb mousse de Nutella que venen directament des de Milà. Ell diu que són els millors del món i jo no sóc ningú per discutir-li. Bons eren. Bons eren. Bons eren. Doncs escolta, Machón, no queda... Un bon final de festa. No ens queda un altre que anar a veure l'Antoine a la Ricarda. Sí, sí. Tinc moltes ganes d'anar-hi, eh? Doncs anirem. I ara tinc ganes de tornar-hi. Doncs, Que escolta, m'agrada sortir d'un restaurant i dir, aquí tinc ganes de tornar. Fem una cosa, no serà fàcil. 3, Joan, si et vols apuntar, seràs benvingut. Necessito algú que equilibri una mica aquestes mirades penetrants, o sigui que si me vols acompanyar... Compte amb mi. Serà molt romàntic el sopar, n'estic ben segur. I ens anem a aquest moment del programa, Clàudia i Joan, i a tot el públic que tenim aquí ben frisós, que és on més disfrutem tots. No dic que no disfrutem del personal ni de la secció, però clar, aquí la Chon fotrà el que li roti de la pebrotera, de la tomaquera i dels 2 fogons que tens. Ens anem a la secció El joc del bròquil. M'agrada perquè la Chon sempre li agafem amb allò que diguem en català amb els pixats al ventre. És que ara... Sí, ara l'hem agafat despistada. No, li estem donant peixet a en Joan perquè miri aquest taulell fantàstic. És xulo, no? Sí. De fet, Joan, en tens un, no ens en descuidem. Aquí en aquest racó, aquí sota d'aquí, tens aquí, agafa'l. Sí, que no te'l deixis. Que aquest vull que el juguis en família el diumenge tranquil·lament. Aquest serà teu. Sí. Aquest serà el teu i que el podreu gaudir i trobaràs cares reconeixibles, evidentment. Sí, a l'1 tenim en Pep Noguer en un moment així una mica cofoi. El número 2 tenim a l'Ester de Can Roca d'Esponellà, el 3 Antoni Jerez, i el número 6, que és fantàstic, avui ha vingut només el 50%, que és la taula per 2, que tenim a la Laura per aquí ben contenta, que no ho havia vist ell encara, no havia tingut oportunitat. I ara ve Joan, ara ve aquest moment del programa on jo estaré per fer-te costat. Perquè tu si necessites una mirada còmplice, si necessites una carantonya, necessites una abraçada, jo estic aquí per estar amb tu. És un exagerat? És que... Ho és. Sempre ho ha sigut. És que és molt exagerat, però és ironia. Chon, et deixo les teves mans. Només dir-te una cosa, volem que torni algun dia. Sí, tornarà segur. No, mira, millor dit, volem anar a sopar a la Ricarda. Exacte. No, és fàcil. Està tot trucat, és a dir, nosaltres fem el paripé, escull un color groc, verd o vermell. El groc. És un paripé, això, però el dono, però queda molt bé per al programa i tal. Llavors, què farem? Tu tiraràs el dau i on toqui el dau, a partir d'aquí et farem unes preguntes i a partir de les preguntes haurem d'anar traient un ingredient perquè al final ens faràs un platazo. Val? Perquè com només saps fer tu. Val? Però t'hem de dir que depèn d'on toqui, no farem cas i anirem on a nosaltres ens interessa. Això que ho tinguis clar. De tal manera que, Aleix, ja pots anar començant a preparar la casella número 1, que ara t'ho diré. Tira el dau, Joan. Tira el dau, perquè el dau li fas tirar perquè veiem... Mira, el número 9. El número 9. Quin és? Ja pots anar al número 9. Uita, qui és aquest? Marca. No, però no el pots moure, perquè si no, l'Aleix... Sí, no pateixis. No me'l renyis, en Joan Roca, el millor cuiner del món, ja no el vens a renyar. Sí, has d'anar marcant el 9. Quin és el 9? Ja el tenim. No, ja el veiem, no cal que el marqui, el veiem, no pateixis. Vinga, qui tenim aquí? En Josep, el teu germà, el germà gran, no? No sé com s'ho agafarà, Josep, això, Tu eres el mitjà, no, Andy? Val, doncs ara et farem un parell de preguntes, un moment que busco, perquè no hi veig gaire. Va. Hem d'anar a la fer-ho, Farem un parell de preguntes, val. Qui aguanta més el vi sense dir disbarats? S'ho ha de rumiar, ja m'agrada això. Un pito. Sí? En pito. I amb quin vi agafaries aquest puntet? L'apuntarem per la recepta, eh? Sí, Joan, apropa't al micro que et puguem escoltar. A mi m'agraden els borgonyes blancs envellits. Clàudia, ja... Sí, tindrem un bon sopar amb en Joan. Un xablís. Sí, tindrem un bon sopar. Ja pots tornar a tocar.
A tirar. Però li faràs tirar perquè tu facis sortir el que t'ha sortit Sí, de la clar, això falcotera? està claríssim. Mira, t'ha tocat, per casualitat, t'ha tocat el número 18. Quin és el 18? A Vols que veure? t'ajudi? Vols que t'ajudi a posar el dau al número 18? Vinga, 18. El Michelin. El Michelin. És que aquesta m'agrada. A veure què li preguntaràs ara, Res, fàcil. Vinga. Has pensat alguna vegada a fer-te algun tatuatge? Saps que sí? Ah, sí? Sí, ho he pensat alguna vegada. I saps què em tatuaria si m'hagués de tatuar alguna cosa? Saps la R de 3 potes, que és el logo del celler de Can Roca? Sí, és una R de 3 potes. I alguna vegada ho he pensat. Uau, Però i on al final no ho he fet. I on No sé ho faries? on, no ho sé. El lloc és important. M'ha sorprès És important, la no? resposta, eh? Sí, qualsevol dia d'aquests us dic, mira, me l'he fet. I si el Michelin us tragués una estrella, a qui li donaries? Si ens tragués una estrella a nosaltres, li donaria a l'Esperit Rock, en Raúl Sillero, que és el cap de cuina d'allà, que està fent una feina extraordinària i que en té una, i de fet em mereixeria 2. Ja. Raúl Silero. Jo crec que hem de parlar 30 segons de Raúl Silero. Quan fa que Raúl Silero està a la casa, Joan? 18 anys. Uau. 18 anys. O sigui, quan parlem de la família, que moltes vegades ens pensem família i és família de sang, no cal ser que sigui família de sang, moltes vegades. No, 18 anys perquè ho sé ara bé, perquè jo el presentava, és el cap de cuina que ha guanyat una estrella Michelin en 6 mesos, és un temps rècord d'un restaurant. I anava dient, fa 10 anys que està amb nosaltres. I un dia m'agafa i em diu, escolta, que fa 18 anys que estic aquí. I dic, vale, perdona. Escolta'm, i qui dels 3 germans li punxaria les rodes a l'inspector de Michelin? Pel fet d'haver-vos... En Jordi li calaria foc al cotxe. Que raro. Això no només li calaria foc al cotxe, que ho gravaria i les visualitzacions del seu Ho faria viral. D'un milió de followers saltaria 2 de seguida. Doncs m'hauries de dir un ingredient inspirat en tota aquesta pel·lícula, no? Treuen l'estrella, la passeu, cremeu el cotxe, rodes, tal... Hauries de dir un ingredient. Ostres, un ingredient, jo diria, mira, abans parlàvem de la bergamota, que és un cítric amb un aroma extraordinari que és un ingredient d'aquests fetitxes al celler que l'he fet servir diverses vegades. És poc conegut, però no deixa de ser un cítric que, de fet, al Barri Vell hi ha algun pati d'aquests que n'hi ha de bergamoters. Genial. Ja pots tornar a tirar. Ja saps que tocarà el que toqui, Joan? No et pensis. Vinga, va. A quin número va? A quin número va? Mira, el número 10. Hem tirat una miqueta enrere perquè això no sap sumar bé. Fantàstic, Hem d'anar al número 10, la Montserrat. La jefa, Val. La teva mare, als anys 67, va ser quan van inaugurar... Can Roca, 67, sí. Can Roca. Com cuinava més? Amb amor o amb disciplina? Amb amor i amb passió, amb generositat, amb ganes de fer feliç a la gent que venia a Can Roca aquella època, que eren tot treballadors i gent del barri, però sempre amb aquestes ganes de fer que la gent estigués contenta, estigués feliç, i amb aquesta generositat necessària per dedicar-te a aquesta feina. Si no ets generós, fes una altra cosa, perquè l'hostaleria, en definitiva, és això. És el teu temps, és la teva energia i aquesta manera de voler ser feliç fent feliç als altres. No? I quin és el plat que tu, quan el fas o el vas a menjar, dius, aquest és el plat de la meva mare, que et fa recordar la teva mare? Segurament n'hi haurà molts, sí. però sobretot d'aquella època, d'aquella època. Quin seria? Poder l'arròs a la cassola, no? Aquests arrossos caldosos, l'arròs a la cassola que fa la mare i que és una miqueta el reflexe d'aquesta cuina del gironès, de mar i muntanya, aquesta cuina de sofregit, de picada, aquesta cuina saborosa i que és una cuina de memòria. Digues un ingredient. Te'n recordes que després has de fer una recepta, Ostres. Bueno, l'arròs com a ingredient crec que és un l'arròs, Sí, l'arròs. Sense sofregit, sense res. L'arròs. Un ingredient, Sí. Vinga, va, ja et pots tornar a tirar.
Vinga, va, som-hi, però per què el fas tirar si després tries el que vols? No, però és la gràcia, no? Perquè és que si no, no té gràcia. És un ritual, És la gràcia, és la gràcia. És un trampantojo, això que És un està fent. trampantojo. O no, o l'11, aquí tenim aquí al costat. A l'11, en Jordi. Aquest és un crac, eh? Sí. Ens diverteix molt, eh? Perquè ara què farà, no? Sí. Ara li ha donat per desmaiar-se, no? Tot el dia. Un dia es farà mal. Patim, perquè un dia es fotrà. Vinga, va. Si en Jordi fos un gelat, quin gust tindria? Que aquest Maduixa. l'apuntarem directament, eh? Maduixa, no? Maduixa? Sí, perquè en Jordi sempre diu, i de fet va inventar un gelat, una paleta, no? Un polo, que és de roses i maduixes, perquè diu que és el seu, és el que ell té, o sigui, el que fa gust al seu nas. Si el llepéssim al seu nas seria Si això. llepéssim al seu nas Però és seria curiós. roses i maduixes, per tant una fruita ha de ser la maduixa. Però és molt curiós, perquè jo el veig molt més punky, dius, les roses, saps? Allò que dius, uau, en Jordi les roses, no? Bueno, ja està. Bueno, maduixa. Maduixa? Sí. Maduixa. Val. Si haguessis de fer un trio amb cuiners, per fer un postre, Xon. Hem dit que havia Per de tornar. cuinar, per fer un, Vale. amb cuiners, per fer un postre, ja tenim dos. Seria en Jordi, tu i el trio amb qui el faries? Un altre cuiner, la Montse, no? Ja que està aquí, la jefa. I tant. Sí. Molt bona resposta. Val. I a part de les maduixes, quin altre ingredient donaries aquí? Doncs... Una espècie, no? O no sé, la canyella, per exemple. La canyella. Arròs, canyella... Anem bé. Ja pots tornar a tirar. Estem acabant, eh? Aviam si tenim sort, a veure si tenim sort. Uau! El 26! On el tenim aquí? El 26! Uau! T'ha tocat regal. padrino. Aquí t'ha tocat... Aquí t'ha tocat... El veiem també, Xon, també l'estem veient a pantalla, que és fantàstic aquest. Sí. Bueno, Xon, deixa'm-la aquí un moment, Perquè tu ets cinèfil, no? Tinc entès una mica? Sí, t'agraden, no? Llavors hem pensat, home, és el capo de tots els capos, no? Està claríssim. El padrí de les estrelles. De fet, he estat temptat, Xon, de treure'l, perquè parlava de la R per fer-se el tatuatge, que ja ens explicarà el lloc que té rumiat, que això serà important. No, això no ho sé, no ho tinc, clar. I poder no ens el podràs ensenyar, depèn on el facis. Però aquesta seria la R, i no sé si... És xulo. Sí? T'agrada això? També, que se l'endugui cap al celler, no? Has tingut sort, que et toqués aquesta casella, perquè si no li toca no li regalarem. Això ho tenim claríssim. Molt bé. Hi ha pregunta o ha de triar ingredient? No, directament és un regal i que... Digui, home, un ingredient sorpresa. Per tu, un ingredient sorpresa, quin seria? Un ingredient sorpresa. Vol dir que d'un plat que tu hagis menjat que dius, ostres, tenia això, mira, no m'ho pensava, que haguessis tastat el plat però que no haguessis trobat aquest ingredient i que t'haguessin dit, hi ha aquest ingredient, ostres, t'ha passat alguna vegada? Sí. Que no hagis reconegut? Sí, m'ha passat. Digue'm un d'aquests. Pues les hormigues colones. Vinc de Bogotà. Vaig estar... Colones? Sí. Hi ha hormigues amb més cul? Colones, sí. Ah, sí? Cul, més petit, però cul rodó, gros, i quan estan torrades i fumades tenen un gust fantàstic. Uau! Sí, i és un ingredient interessantíssim que podries anar menjant com si fos crispetes o quicos, i és addictiu, estaries menjant contínuament. Això d'una banda, que ja és quan l'identifiques, però a vegades el posen en plats i costa d'identificar perquè no el tens registrat tan fàcilment com molts altres, no? Però, bueno, és que ara vinc de Bogotà, no fa gaire hi vaig estar, i les vaig tornar a provar. I és un ingredient fantàstic. Ja pots tornar a tirar. Serà l'última ja, eh? Vinga, l'última. Amb l'hormiga colona jo no sé pas què faràs, però bueno... el número 15. El número 15, tu no t'ha tirat enrere. El jefe. El jefe que també era conegut com el Chispas, no? MacGyver, directament. Li dèiem a MacGyver, sí, perquè ho arreglava tot. Arreglava tot, el que passa que ara ja tot és molt digital i ja no el controla. Però quan tot era més analògic i era capaç d'arreglar les lavadores, les coses que s'espollaven a la cuina, les neveres, tot ho arreglava, tot eren manetes.
I una cosa et volia dir. Alguna vegada el teu pare us ha dit, per exemple, en comptes de fer un menú de 20, 30, 40 plats, no ho podríeu arreglar amb un bon entrepà? I tant. Bueno, el meu pare encara ara, té 92 anys, està estupendo, i encara ara em pregunta, hi ha gent al celler? Venen a menjar? Ve gent encara al celler, perquè ell no ha cregut mai en el nostre projecte. És a dir, i mira que durant 20 anys el celler de Can Roca estava enganxat a Can Roca. Sí. I nosaltres, els primers anys, sobretot els primers anys, l'agost del 86 que vam obrir, no va ser fàcil, perquè el primer dia no va entrar ningú al celler, i el segon dia prou feines. Llavors va venir un dia en Quim Nadal, el primer client que va arribar allà i va dir, què és això? No, aquests nois que no sé què fan aquí. I des de llavors fins avui no ha cregut mai que això funcionés, no? I evidentment qüestiona, no? Com ho feia l'àvia Angeleta, pobreta, que deia, però posen més. Posen més. Els plats. Dic, però és que en servim 12 de plats. Diu, bueno, però posen-hi més, que es quedaran amb gana. I diu, i tornen. I el meu pare igual. Cada dubte de que tot això funcioni. Però bueno, és normal perquè és una altra mirada, una altra manera de veure el món de l'hostaleria. Sí, està clar. I de què li faries l'entrepà al teu pare? Un ingredient només, segurament li faries amb... Però... Pare, no, d'un bon pernil ibèric, això sí que... I ens hi apuntem també. Hem acabat, però ara ens has de fer, que això és el que més ens agrada, ens has de fer una recepta amb... El veurem amb un bon borgonya blanc envellit, tenim la bergamota, tenim l'arròs, tenim les maduixes, tenim la canyella, tenim les hormigues... Com he liat. Les hormigues... Sí, colones. Colones. I un bon pernil, que és el més normal del món. Home, 3 estrelles Michelin, millor restaurant del món. Sí, però... Tens capacitat per això i molt més, no? Pots trucar al teu germà gran que t'ajudi? No, haurem de trucar al petit, perquè per fer alguna amb tot això necessitem en Jordi. No, mira, faríem un arròs amb llet, és a dir, i la llet infusionada amb la canyella, amb la pell de la bergamota, i per tant faríem la base d'un bon arròs amb llet. La maduixa li posaríem al final, seria un contrast, i aquí el pernil, sí que no li veig, el pernil el posa... bueno, perdó, no, i l'hormiga colona funciona, sí. En faríem una pols i espolvorejaria amb l'arròs amb llet, amb la colona, i tot això funciona. O sigui, maduixes, bergamota, arròs, canyella, hormiga colona, això funciona. Tot això funciona perquè ho dius tu? No, funciona. Perquè si ho digués un altre... Xon, sisplau, no posem en dubte. Això ho farem bo. Això ho farem bo. Ho farem mangívol. Fins i tot bo. Però el pernil aquí sí que l'hem de posar a part. Si el pernil no... De tapa. Podríem fer una juliana molt fineta, no, o fer-ne uns... Però és que és fer malbé el pernil ibèric. Una tapeta. A part. L'únic que el posaria a part. Com un complement, perquè està bé el contrast del salat, però no li veig. Doncs ja està. Però tot l'altre sí. Xon, jo no he vist suar en cap moment en Joan i ara me l'has fet suar una mica perquè li poses en dubte que aquesta recepta funcioni. Bueno, per què no? I per què no? Una cosa et volia dir, és veritat. Tu que vas... És que és la primera pregunta que li volia fer, però m'he oblidat. Tu que vas... Ara que hem d'anar acabant... Tu que vas cada any a Masterchef, no em podies enxufar? Hi vols anar, de veritat? Vull anar. He passat, inclús he anat al presencial, El càsting presencial. Em vaig fer un platazo, no vam fer ni cas, vam passar un cafè de llenties, un crema catalana. Digue'm tu, quin platazo és crema catalana a nivell de treballar. Aviam si podem fer alguna arregla. Doncs ja... En parlem? Sí. Parlem. Estic supercontenta. Fem una cosa, abans que en Joan posi la cara per nosaltres i per tu, porta-te-la un matí al celler i poder t'ho repensaràs de dir-la que baixi al Masterchef. Perquè és molt anàrquica, És molt anàrquica. Sí, és força... Segur que cuina molt bé. Mira. Això ho has fet tu? Ho ha fet ella, ho reservem aquí, hi ha una petita caixalada. Xon, reservem-ho aquí perquè... No, vull acabar amb el joc del bròquil, que és tan teu i això, però clar, hi ha una casella que no ha sortit, perquè ho tens tot així d'aquella manera que fas tu. Quina no ha sortit? El joc del trilero, la casella 22, diria que és la 22. Quina és la 22? Quina és la 22? Quina tenim a la 22? Ho dic bé? Tota la família.
Com? Tota la família. No, 22 no, perdona. És que no m'hi veig. Després diu de mi, eh? No, perdó. Bueno, escolta'm, la de la platja quina és? Ah, la platja nudista. És que no m'hi veig, 20 i què? La 28. La 28. La 28. Joan, quina relació tens amb el món de les platges tèxtils, no tèxtils i tal? Gens? Fas nudisme? No lluirà el tatuatge, ja ho veig que no. No lluirà aquest tatuatge que es farà de les tres... la R amb tres potes. La R amb tres potes. No, miraré de fer-me-la en un lloc que pugui ensenyar, no? Que el puguis lluir, Perfecte. No, la pregunta de la platja nudista és obligada perquè els inicis d'aquest programa venen tots d'una platja nudista. T'ho havíem d'explicar. Aquestes coses que ens passa, que ens saludem a la gent a la platja nudista. I sense tatuatges, eh? I sense tatuatges. Jo no me'n faria mai cap de tatuatge, sóc un poruc de l'agulla, o sigui que descartadíssim. D'aquests que t'has de llapar, això sí, potser sí que me'l posaria. Jo sí que me'n faré un. Xon, m'ha agradat el joc del bròquil, reservem aquesta truita, però tenim una traca final i anem acabant, perquè aquell noi que està allà a realització cobrarà minuts extras avui, Minuts extras. Família, això no estava previst, però coses que fem et portem a l'hort, tenim convidada d'excepció. Vocabulari de cuina amb l'àvia Dolors. Un plat pla, un plat soper per tota mena de sopes, un plat de postres, una tassa per esmorzar els coberts, un ganivet, una cullera de postres, una forquilla, un got, estris de cuina, una escumadora, una pala de fusta, i això és un cullerot per servir, un colador és per colar, una olla. N'hi ha de molt grosses, n'hi ha de petites, en una cuina s'ha de tenir una olla. Les tisores de cuina, pela patates, una paella, eixugamà o drap de cuina. Escolta'm, m'encanta creadores de contingut que, amb aquest llegat de les àvies que tenim al nostre país, que surtin a la palestra d'aquesta manera a les xarxes socials i que, a més, no només això, que es fagin virals. Que es fagin virals i en català, com no podia ser d'una altra manera. Irene Carreras, benvinguda. Gràcies, què tal? Aquí fem servir molts barbarismes, ja ho has vist, eh? Ho he vist, els he anat apuntant. De fet, sí, tenim aquí, clar, filòloga francesa, professora de català, i nosaltres el català que li fotem unes patades de tant en tant, però és la gràcia d'anar a l'hort. No patiu, jo quan no sóc professora també ho faig, que quedi aquí en família, però també em surt un bueno, un pues, un vale, no passa res. De fet, pot ser que em surti, no hi ha cap problema. De fet, tenim, com no podia ser d'una altra manera, sisplau, Aleix, si podem posar-li el Cairon a la Irene Carreras, si no parles el català... La seva iaia t'envia a l'hort, literalment. És fantàstic. Jo hi ha una cosa que em reservo. Anem una mica justets de temps. És tot això que he dit, professora de català... Bueno, ara mateix, influencer, també. Sí, home, estàs a les xarxes que ha estrenat YouTube, també, deixa'm dir-ho, però hi ha una cosa que m'agrada molt. I a més, a l'equip no li he xivat. I Podent Joan farà memòries. Podent Joan, us coneixeu, Joan? Joan, ara ho veuràs, si ens coneixeu o no. Sí. No, jo crec que sí, però ara ho veuràs. No vull posar en un compromís. Jo crec que ja ho recordaràs. Sí, perquè ara a veure com ho explico jo tot això. Clar, aquí tenim a la Irene Carreras, que va ser membre d'aquest grup tan conegut català, que era les Macedònia. Ella era la kiwi, a més. Ets el kiwi. Era el kiwi. Era el kiwi. I aquí hi ha un parentesc, una relació... Sí, la Marina la conec molt bé. Sí. I tant, ostres. Doncs escolteu, tenim aquest... Clar, a l'equip li he preguntat, no he volgut dir-los res, i en Joan, quan m'he vist que d'això, dic, no diguem res, però escolta'm, tenim aquí a Irene Carreras, que avui vens a fer-nos un joc ràpid. Sí. En Joan podrà demanar el comodí de la taula i la taula podrà demanar el comodí del públic. Ui, ja m'estàs posant moltes coses que jo aquí no tenia previstes, Jo anava a sac-pac amb en Joan, O sigui, anaves a pinyó per ell. Sí. Doncs vinga. Anava a sac-pac. Has dit a sac-pac? Sí, a sac-pac. Això és un barbarisme, sac-pac, No anava a pinyó, anava a sac-pac. Doncs tot teu. A veure, Joan, jo t'explico. Avui he vingut amb un tastet, però evidentment de frases fetes, perquè és el meu, català. Llavors, t'explico. Jo tinc preparades unes quantes expressions que evidentment van lligades amb el menjar, com no, i et tocarà fer una mica de xef lingüístic i endevinar què volen dir. Què et sembla? Tens preparat? Sí? Llavors, la primera frase feta és fer el préssec. Què creus que vol dir quan diem que algú fa el préssec? Fer una mica el burro, no? Sí, exactament, no? Vol dir, què n'opinem aquí a la taula?
Jo crec que sí. A més, en sabem un niu d'això. Si és el que diu en Joan, que és fer el burro, nosaltres en sabem un niu Sí, d'això. és fer el ridícul, totalment. És fer el ridícul. Fer el ridícul. És diferent fer el burro que el ridícul, No, vol dir deixar-se enredar. Deixar-se enredar, sí, potser és que més... sí? Per més exemple, adequat, jo m'he apuntat una frase aquí que dic: els vaig explicar la història amb tots els detalls i en acabat em van dir que ja ho sabien. Ben bé vaig fer el préssec. No? Vindria una mica això, no? Quedant ridícul, sí? Sí. Molt bé, seguim. També ens passa detalls. També ens passa. Molt bé, Irana. Va, segona ronda. La frase feta és no poder dir ni fava. Potser aquesta sí és una mica més fàcil. Què creus que vol dir? No poder dir ni fava. En quines situacions trobem que no podem dir ni fava? Quan allò que s'ha dit és irrefutable i no es pot rebatre, diguéssim. No exactament, No exactament. Clàudia Chon. No poder dir res. Però per què? En quines situacions trobem que no podem dir res? Que potser sembla que molestem. No va per aquí. No, taula per dos. He anat a taula per dos. Taula per dos. No puc dir res. Jo, guió, no l'he llegit, de veritat. Però et sé que hagis pogut servir una mica el porró, també, de més, o no va per aquí? No va per aquí. No va per aquí. No va per aquí. Bàsicament és quan estàs tan cansat o tan cansada que ja no pots com parlar, ja no pots dir res, saps? O sigui, ja no tens com alè ni esma de dir res més perquè estàs molt cansat. Va per aquí. Mira, no ho sabia. Per exemple, jo m'he apuntat aquí una frase, puc dir, un cop a casa, després d'haver corregut tot el camí, no podia dir ni fava. Jo crec que potser ha anat variant, amb el temps. Originalment és això, quan estàs molt cansat o cansada, però sí que és cert que pot ser que, com no, tot, la llengua va evolucionant, pot ser que hagi canviat una mica. Perfecte. De fet, quan acabes un servei... A quina hora acabeu el servei al Cine de Can Roca? El de vespre? El de vespre sobre les 12. Sobre les 12, prudent, no? Però ara ja prudent. Comencem aviat, comencem a 2:15. És que cada vegada es comença abans. Clar. No, doncs quan acabes un servei del Cine de Can Roca, arribes a casa que ja no pots dir ni fava. Ni fava, exactament. No seria això, no? Exactament, sí. És això. Ho tenim clar, Irene, vinga, doncs. Va, la següent frase és un clàssic, a veure si la saps. Si es gira la truita, què està passant? Què vol dir que es giri la truita? Que els aconteixements han fet un tom, no? I que allò que era blanc ara és negre. Totalment és això, no? És quan una cosa canvia completament. Ja està, així. Punt positiu per en Joan, en aquest cas. Totalment, perfecte. Joan, va, seguim, que et veig ara focus. Llavors, frase número 4, em sembla? Sí, frase número 4. Què vol dir pesar figues? Aquesta no la tinc localitzada. Pesar figues. T'estàs adormint. Sí, senyor, molt bé. És a dir, el típic moment que tu, no sé, jo m'imagino al cotxe o a l'autobús, no?, que et va com caient al cap, això és pesar figues. Sí, ve una mica d'aquí, d'aquest moviment de que et caigui el cap. Una mica, deixeu-me dir, he de dir-ho perquè m'ha vingut, clar, ara ja la tinc, una mica com tenim a l'Aleix aquests dies. L'Aleix, que no el veieu vosaltres aquí, és el senyor que tenim a la peixera. Està passant. Sí, està passant per un moment de molta feina i tal, i estava tal qual com dius. Aleix, ho faig amb tot el carinyo del món, aquesta m'està dient que tranquil, que no s'empiparà, endavant. Va, penúltima frase feta, ja ho tens, això. Si diem que una cosa és de pa sucat amb oli, com és? Una cosa de pa sucat amb oli. Pa sucat amb oli, que és intrascendent, que no té consistència. Sí, senyor, com de poca qualitat, no? Sí, per exemple, podríem dir, va ser un curset o un curs de pa sucat amb oli. El professor va faltar a la meitat de les classes, sí, que és com un curs de poca qualitat, una cosa com molt pobra. I última ja, que estàs ja anant a més i millor. Està en notable, ara està en notable. No, hem d'aconseguir l'excel·lent. Vinga, doncs, som-hi. Jo t'he de dir que aquesta jo no l'he fet servir mai, però potser Can Roca sí que l'heu fet servir. Si diem que algú té una ceba al cap, què creus que li passa a aquesta persona? Depèn si la porta en Jordi. Tenir una ceba al cap és la frase feta. Que està com un llum, no? O ser de la ceba és ser molt radical. Això, sí, molt català, diem. Ser de la ceba és ser molt català, però no va per aquí. No és això. Tenir una ceba al cap. Sí. Us mulleu vosaltres? Aviam, públic. Espera't, esclar, públic, però en Lluc juga amb avantatge. Perquè, clar, en Lluc ha fet un llibre Gastronomia i dites catalanes que jugaria amb avantatge, però et donen veu, Lluc, sí, d'això. T'hauries d'apropar al micròfon de la Clàudia, si volguessis. Apropa-te, que és de bon estimar, la Clàudia, no pateixis. Sí.
No, jo em penso que aquesta vol dir tenir mala sort, no sé si va per aquí. Tenir mala sort, doncs jo no era per on anava. Però si tu dius, potser crec que has escrit un llibre. Penso que anava per aquí, però... Jo és més, el que he trobat, que també pot ser, que no sigui això, és estar com entestat amb una idea, és a dir, tenir com una idea al cap que sí o sí hem de fer. Sí, per exemple, no sé, la meva germana en el seu moment és bombera, no? Jo podria dir, la meva germana doncs, té una ceba al cap, no? Per dir-ho així, vol ser bombera. Sí, en el moment que va voler començar a estudiar. És a dir, que sí o sí volia ser-ho, que tenia aquesta idea al cap. Doncs aquesta frase la faré servir a partir d'ara, Xon, perquè em donaràs aquesta... Bueno, me la tatuaré, mira, me la tatuaré. Perquè, clar, a la Xon, quan se li fot algú al cap, sí, tal qual. És molt tossuda. Irene, queda't a taula, sisplau, perquè hem d'anar acabant. Que portem 4 hores de programa avui? No vulguis saber-ho, sort que el lloguer de tot això està pagat, perquè si no, no. I està cansat, i em diu que està cansat el realitzador. Escolta'm, jo faria una cosa, no crec que hi hagi millor moment per acabar el programa i tastar la truita de la Xon. Fiquen antecedents. Em fa tanta il·lusió. Fiquen antecedents una mica en Joan, per què aquesta truita de patates? Sí, la truita, cada mes fem una truita. La truita la fem sempre com li agrada al convidat anterior. És a dir, les noies de taula per dos, que són super tremendes, els agrada que sigui... Va dir que els agradava, però que els agrada una miqueta un punt més melosa. Aquesta vegada l'he feta aquí a l'interior, però sempre la fem a fora amb la barbacoa. Però he pensat, si fa una miqueta de vent, no vull cremar el barri. Això està molt sec, estem al mes de juliol. Em faria molta il·lusió que la provessis. Passa-li el plat sencer, té forquilla, té ganivet... Total. I tu, Joan, tranquil·lament... Regal, Sí, tranquil·lament, te fas un tall d'aquesta truita, si necessites un plat el demanes, i si no, del mateix plat. Jo faig una cosa, Joan, abans no tastis, m'avisa. Te vas preparant el teu tall de truiteta, el que et vulguis tastar, i família, sisplau, arriba aquest moment de comiat. Aquest moment de hem d'anar marxant. No, tastarà, tranquil·la, ja l'he dit, no m'has escoltat, Xon, ja ho sé com fas normalment. I que es prepari el tall, que el vagi fent tranquil, abans que tasti que m'avisi. No pateixis pas. Volia dir-lo dels ous, que eren els ous de les teves gallines. Són ous de... De veritat, Són ous de les Matildes, de les 9 gallines que tenim a casa. Pensava que li anaves dient Joan... És que hi ha hagut un moment que mira quina suor m'ha vingut, que són dels ous d'en Jordi. Hi ha hagut un moment que m'ha vingut una esgarrifança. Ho has dit molt bé perquè t'ho has rumiat. És que m'ho he rumiat. Vale, ho has dit molt bé. Ous de les Matildes, en aquest cas. Mentre en Joan prepara el tall de truita, que tastarà i valorarà. I vull que sigui molt sincer. I el miraré als ulls. Aquesta mirada penetrant que m'ha fet la vessant femenina del programa avui, la Clàudia i la Xon, li faré jo a en Joan perquè sigui molt sincer, perquè vull que ho sigui. Família, acabem temporada. 7 programes. Wow. Hem arribat fins aquí perquè hi ha hagut gent que ha cregut en nosaltres. Sobretot, i hem de fer un incís i ser enèrgicament que la família de Jotri ens ha recolzat. Vam començar el primer programa amb en Pep Noguer sense saber cap a on aniríem. Teníem clar que persistiríem i que resistiríem. Però va aparèixer la família de Jotri i va dir això que feu ens agrada molt i aquí estem per lo que necessiteu. I més coses que prepararem. Temporada vinent, Clàudia, Picada d'Ullet, Barcelona. Vale? Picada d'Ullet, Barcelona. També Girona Excel·lent, Can Bec i, evidentment, on tinc aquí el rètol, tinc aquest fantàstic rètol que m'agradaria ensenyar a la digital. A la digital, que és fantàstic. Això té una mica de cara de malcarat aquí, en Joan, s'ha de dir també, Però aquesta IA ens ha fet una mala passada. Té un punt, saps aquella gent sèria però que és guapa alhora? Té aquest punt aquí, que és sexy. Té aquest punt que era així. A la digital i el qui fa tot possible tot això, en Xavi F. Güell, el nostre home, que tot allò que rumiem ho fa, que estigui aquí, podem tocar-ho i puguem gaudir-ho. Aleix, també, gràcies per ser-hi, de la manera que has vingut aquests dies, fart de treballar, sense dormir, no perquè es vagi de juerga, sinó perquè algun dia ens explicarà també la seva vida professional fora de l'hort. També tenim en Lluís per aquí, que hauríem d'agrair-li xarxes socials que empenya a que això continuï creixent. El públic, què seria de nosaltres sense el públic? Ja tenim de fixes i tot. Ara cobrarem a partir de la temporada que ve un abonament. I una vegada, jo he dit tot això, espero haver-me acomiadat de tothom. Clàudia i Xon, gràcies. Allà on em digueu, un si quiero sempre.
d'acord? Sempre. I ara en Joan, escoltem, volem aquest plano que volia evitar en Joan, que era menjar la truita, no t'escaparàs perquè totes les càmeres estan connectades, Joan, totes les càmeres estan connectades, no pateixis. Ves, En sèrio? Joan, mira'm els ulls, sisplau. Mirada penetrant de Clàudia Martínez. Espectacular. Sí? De veritat? És una truita per... Sí? Hosti, Veus com he d'anar a Masterchef? Jo tinc un projecte fort. Jo vull anar a Masterchef. Està boníssima. Uau. En sèrio, ves com m'agrada a mi, així melosa de dins, que no quedi... Ja la tens feta pel proper convidat. Quina sort que tinc que he pogut fer una truita per tots vosaltres i per en Joan. Això està... Està fantàstic. M'encanta. De veritat que vols anar a Masterchef, ho dius en Ho sèrio? dic en sèrio? Si m'he apuntat no sé quantes vegades. Sí. Vale. Família, Xon, paraula de Joan Roca, si ja no t'aguantàvem quan ningú t'havia dit que algú amb aquests reconeixements que té en Joan, que era bona la truita, imagina't, a partir d'ara, temporada vinent, la Xon volarà per aquest univers que et portem a l'hort. Joan, de tot cor, i això sí que m'agradaria ser extremadament sincer, i m'emocionaré i tot, gràcies per venir amb els ulls clucs. Ho he dit bé, Irene, això, ulls clucs, ha vingut amb els ulls clucs a l'hort, sense saber on venia quasi bé, d'aquella manera, perquè ella està força desconnectat del món digital i prou feina té per d'això. I ens hem portat bé. Estic content perquè la Xon s'ha portat bé, no rebrem cap demanda de l'equip de legal del CD de Can Roca, o sigui que podem marxar tranquils. M'heu torturat elegantment. T'hem portat a l'hort. Està bé. Joan, de tot cor, moltes gràcies. Fes-ho saber també a tota la família, que contents de compartir que estiguis amb nosaltres. I Irene, també, moltes gràcies per aquesta aparició estel·lar i no ens renyis gaire. Família, nosaltres ens quedem aquí fent un brindis, donem per tancada la temporada, 7è programa, i Clàudia i Xon, acabem amb aquesta frase. Temporada vinent, què? Què fem? Més menjar, més restaurants. Tutti colori. Sí? No donarem més pistes. Tutti colori. Aleix, sisplau, plano d'en Joan, sisplau. Està menjant No, i és hora de sopar, també. És hora de sopar. És l'hora. Família, deixem en Joan que mengi la truita tranquil. Li posarem una mica d'espumós. La provarem. Ara la passarem. Família, tanquem això. Clàudia, seguim en peu, temporada 25-26. Sí? Xon, tu ja estàs reclamant una mica de... És que estic buscant una miqueta de colorant per brindar, no? Sí, però Aleix, doncs és donem igual. per tancada aquesta temporada, us esperem al setembre, anirem cap a finals del setembre, ens espera un setembre intens, però ens ho passarem molt bé, hi ha novetats que m'estic mossegant la llengua. Aleix, tanca micròfons i anem a gaudir d'aquest brindis. Perfecte.